Si acceptem els vostres arguments, per què va passar tot això? El clima sempre ha canviat, però la geodinàmica del planeta ha canviat de sobte només en els últims 30 anys. Les causes d'aquests canvis globals són processos a l'interior de la Terra. Aquests fets són ben coneguts i registrats per dades de satèl·lit. L'any 1998, els científics van registrar un fort desplaçament del nucli semblant a un salt, observant amb l'ajuda de satèl·lits al centre de massa de la Terra. Com a resultat del salt, el nucli es va desplaçar bruscament cap al nord, cap a la península de Timor. En aquest moment, a l'estació de medicina d'Itàlia, els científics van registrar un salt de gravetat. Al mateix temps, es va observar un canvi brusc de la forma de la Terra, mesurant mitjançant un sistema de mesura làser de satèl·lits nord-americans. El planeta va començar a expandir-se de manera anormal al voltant d'Equador, encara que abans la tendència era la contrària. Ara hi ha una cristal·lització asimètrica del nucli i fenòmens inexplicables en el seu mateix centre. A causa del desplaçament del nucli, la rotació del planeta s'accelera, la seva força centrífuga creix. Per aquest motiu, les cambres magmàtiques del mantell comencen a pujar bruscament a la superfície, rentant i escalfant la litosfera des de l'interior. Com a resultat, el magma, augmentant en zones de baixa pressió, s'expandeix el volum i bull. La seva pressió sobre l'escorça terrestre augmenta. L'expansió del magma mou les plaques tectòniques, augmenta l'activitat volcànica i sísmica a tot el planeta. Provoca un ràpid augment del nombre d'esquerdes a l'escorça terrestre. A través d'aquestes esquerdes, l'aigua flueix des de la superfície fins a les profunditats. La fina escorça oceànica es trenca pel magma, fent que l'oceà s'escalfi al fons. L'augment del magma condueix a un augment de flux geotèrmic des de l'interior sota les glaceres de l'Antàrtida Occidental i Groenlàndia Central, que fon les glaceres de baix a dalt. S'han registrat nombrosos fets del creixement d'anomalies geotèrmiques, casos d'aigua bolint en pous, fusió del permafrost a grans profunditats i explosions de metà. Una altra previsió de les tendències de ràpids canvis geodinàmiques i climàtics indica que en les properes dècades, a causa de l'augment de la magma, començarà un desglaç massiu de les glaceres, una pujada del nivell de l'oceà mundial, un augment del nombre i la força de terratrèmols catastròfics, tifons, vents huracans. Estratovolcans començaran a entrar en erupció, cosa que provocarà un hivern volcànic prolongat i extinció de la majoria de les formes de vida, inclosos els humans. Segons les previsions objectives, el màxim que tenim són només 5-10 anys. Bé, ens torneu a espantar. Per què dieu que serà un desastre? I per què tan ràpid? Canvis similars que estem veient ara es van produir abans del pic d'una catàstrofe devastadora fa una mica més de 12.000 anys. Aquests esdeveniments s'anomenen escalfament de l'Earth i la glaciació de Dryas Tarda seguit. Fa 12.800 anys, les temperatures globals es van disparar fins a 15 graus centígrads en només uns quants anys. De sobte, la majoria de les plaques de gel es van fondre i la Terra va emergir d'una edat glacial completa. Durant aquest temps es van produir inundacions extremes i desastres naturals, intens augment de nivell del mar. En aquest moment, el corrent de Golf es va aturar, tal com està passant ara. Científics de la Universitat de Kansas han demostrat que fa uns 12.800 anys es va produir un incendi gegant a la Terra, que va cobrir una desena part de la superfície de tot el planeta. Altres investigadors també han descobert que fa 12.000 anys es van produir grans incendis a Sibèria. I ara, cada cop, hi ha més incendis de gran escala que no es poden parar. Basant-se en l'anàlisi d'imatges de satèl·lit, els científics han descobert que les dunes més grans conegudes es van formar al desert del Sàhara i a altres regions fa 10-13.000 anys, la qual cosa indica l'enorme força dels vents i a la fi del període de Dryas. També es va registrar un augment ràpid dels vents durant aquest període segons les dades del nucli de gel de Groenlàndia i estudis a Alaska. Ara està passant el mateix a la Terra que al final de Dryas Tarda. Veiem com s'intensifiquen els vents, huracans, tifons, tornades, com destrueixen ciutats sencers, anivellant-les amb el terra. Va ser durant el canvi de cicle de fa 12.000 anys que va haver una forta activitat sísmica. Això ho demostren les dades d'anàlisi de radiocarboni, així com les reconstruccions paleogeogràfiques del període Dryas Tarda.
En el mateix període de temps, fa més de 12.000 anys, igual que ara, es va produir un fort debilitament de camp magnètic i un canvi de pols, que es va anomenar l'excursió de Göteborg. La raó de tots aquests canvis bruscos va ser una activitat magmàtica anòmala causada pels canvis en el nucli. Això es va expressar en erupcions volcàniques a gran escala, que els científics van registrar a finals de Trias tardà a través de les restes de pols i rastres de pluja àcida als nuclis glacials. L'anàlisi dels dipòsits trobats a la cova de Hall apunta a erupcions volcàniques que van provocar un hivern volcànic fa uns 30.000 anys i la glaciació a tot el món. Després d'un escalfament sobtat al final de Trias tardà, es va produir un refredament igual de ràpid. Aquest esdeveniment va provocar l'extensió massiva de la megafauna. Als vessants nord de Sibèria s'han trobat milers de mamuts congelats i altres mamífers al gel. Hi va haver un fort descens de la població humana, inclosa l'extensió dels Cro-Magnon. Tots aquests fets catastròfics van passar en poques dècades. Però per què dieu que el que va passar fa 12.000 anys s'ha de repetir ara mateix? Potser va ser un esdeveniment aleatori i causat per altres motius. Els mateixos esdeveniments catastròfics van tenir lloc al planeta no només fa 12.000 anys, sinó fins i tot abans. Donats els errors de datació, aquest cicle està molt ben traçat en dades geològiques. Això va ser escrit de manera independent pels científics catastrofistes als seus llibres i obres: Bubenkov, Bushuev, Baturin, Kapilov, Petrov, Douglas Vogt i molts altres científics han arribat a entendre la ciclicitat dels cataclismes globals a la Terra en un període d'aproximadament 12.000 anys. En geologia, paleontologia i arqueologia es coneixen una sèrie d'evidències de catàstrofes passades d'aquest cicle. Cadascun d'aquests esdeveniments catastròfics es va caracteritzar per canvis bruscos no només en la situació climàtica, sinó també per una reestructuració geodinàmica completa, el debilitament i l'excursió de camp magnètic, erupcions volcàniques generalitzades catastròfiques, reestructuració tectònica, caigudes de la temperatura atmosfèrica de 10 a 15 graus, un canvi en el nivell de l'oceà mundial en 20-50 metres, tot això seguit per glaciacions a gran escala. Com que cada cicle va acompanyat d'un canvi en el camp magnètic i de potents erupcions volcàniques, això indica clarament que el cicle està associat a canvis en el nucli del planeta, tal com està passant ara. Estem entrant en la fase activa del cicle dels cataclismes. Però què està causant aquest cicle? Què està desplaçant el nucli? Els investigadors creuen que aquesta ciclicitat és de naturalesa galàctica, és a dir, està associada al cicle de rotació de la galàxia. La radiació del centre de l'univers afecta el sistema solar cada 12.000 anys i fins i tot afecta el Sol. L'any 1998 no només es va registrar un salt al nucli de la Terra, sinó també de la Lluna, el Sol i altres planetes. En les últimes dècades, els científics han començat a registrar un fort canvi climàtic a tots els planetes i satèl·lits del sistema solar. Augment del nombre de tempestes gegants i huracans, temperatures anormals, augment de l'activitat volcànica i sísmica. Ara, a la Terra, es registra un augment del flux de radiació còsmica a causa de la baixa activitat del Sol. Els científics han trobat proves que el bombardeig de raigs còsmics es va produir fa 12.500 anys. A més, cada 12.000 anys arriba al planeta un flux desconegut de l'energia còsmica més severa del centre de l'univers. Aquest impacte d'alta energia es produeix a nivell micro i té un potencial enorme que pot provocar un canvi al nucli del planeta. La radiació galàctica altera els cicles de vida de la biosfera. Els arbres comencen a emetre de manera massiva més diòxid de carboni. Els pantans emeten compostos de gasos mortals. Aquesta vegada, la Terra pot convertir-se en un altre planeta mort, igual que Mart. Ara, la immunitat del planeta ha estat destruïda per les toxes que la nostra civilització tecnogènica ha aïllat. L'organisme malalt del planeta pot no sobreviure a aquestes càrregues colossals que la ciclicitat crea cada 12.000 anys. Cada 24.000 anys, les catàstrofes són més devastadores a mesura que el sistema solar s'acosta a la radiació del centre de l'univers. Ara, arribem a aquest punt d'interacció propera.
El planeta està vivint els seus últims anys. I amb nosaltres, si ens quedem inactius. Per què dieu això? Només sembreu pànic. La gent es rendeix perquè no hi podem fer res. Sí. És impossible fer alguna cosa. No aniràs contra natura. Què podem fer si es tracta de radiació còsmica? Teniu una solució concreta? Aquesta solució la podem trobar perquè per a qualsevol acció sempre hi ha una reacció. Un corrent d'alta energia està arribant al planeta. Però podem defensar-nos si entenem quina força i quina potència necessitem per oposar-nos-hi. Cal unir tots els científics honestos i conscienciats de diferents camps de la ciència, especialistes tècnics, enginyers, professionals i teorètics que estiguin preparats per a nous descobriments, ja que la tasca és multidimensional i multinivell. Cal establir un objectiu comú a nivell de tots els estats, proporcionar als científics finançament, accés a tecnologies avançades i estadístiques veraces de serveis climàtics i geofísics. Fins i tot, amb el nivell de les nostres tecnologies actuals, és possible resistir a la radiació còsmica. Quan l'objectiu és un i, en primer lloc, a la societat, la preservació de la civilització i la vida de cada persona, aleshores, la humanitat podrà trobar una solució com gestionar aquest flux d'alta energia. Però tenim, catastròficament, poc temps per buscar una solució. És possible unir el potencial científic de científics conscients només amb el suport absolut de tota la societat i de tots els països. No hi pot haver lloc per a la competència, els interessos privats i la cobdícia. L'obertura de la informació per a la recerca només pot estar disponible en el format de la societat creativa, en la qual no hi ha motius per a guerres i conflictes. Per construir aquest format de la societat cal unir els 8.000 milions de persones. Societat creativa? Què és una societat creativa? Sembla una mena d'idea utòpica. Què és això? Comunisme? Una societat creativa és un format d'una societat on no en el paper, sinó en la realitat, el valor més important és la vida, la llibertat, la seguretat i el benestar de cada persona, en els quals no hi ha poder d'una persona sobre una altra. Les mateixes persones prenen decisions conjuntament sobre qüestions clau, sense traslladar la responsabilitat a les altres. S'han creat totes les condicions per desbloquejar el potencial de l'individu en benefici de tots i tota la societat es preocupa per cada persona. Aquest és un món sense guerres, pobresa, violència i poder. Una societat així beneficia a tothom. A diferència del comunisme, el format creatiu no es pot construir per la força o per la revolució. Una societat creativa és una oportunitat per portar pacíficament la nostra civilització a una nova etapa de desenvolupament evolutiu en el menor temps possible. Hi ha tots els mecanismes legals, econòmics i socials per a això, però això requereix una unificació real de les persones, no amb carteres ni neveres, sinó basats en els valors d'humanitat, bondat, assistència mútua i respecte. Som el 99% de la població mundial, els que volem viure com a éssers humans. La gent arreu del món ja està unint i actuant per construir la societat creativa. Què es pot fer ara mateix? Què puc fer jo? Per on començar? Uneix-te a la plataforma de la societat creativa que ja existeix. Convida els teus amics, científics i totes les persones pensants a dir la veritat sobre el canvi climàtic i la sortida, de manera honesta i sense aplanar-se. A través dels mitjans de comunicació, transmetre el que realment està passant, no per sembrar pànic, la por, sinó per parlar de la decisió. La gent no vol escoltar la veritat perquè només té por fins que no saben que hi ha una sortida. Ara tot depèn de cadascú. De tu, amic meu. Ara mateix pots explicar a tots els teus amics, coneguts, familiars, el que has après i entès al fòrum
crisi global. Som persones. Volem viure. Cal actuar ara, mentre encara hi ha temps, perquè més endavant no seria insuportablement dolorós que no trobéssim les paraules adequades i no poguéssim avisar de problemes. La societat creativa no és una organització política o comercial, és una associació de persones normals i coherents d'arreu del món que, malgrat tot, actuen per salvar tota la humanitat. Aquests són autèntics herois, igual com tu. Uneix-te a nosaltres. Amb tu podem fer qualsevol cosa. Mira. Look here. Mira. Now, look here. Això ho podem fer. Això és real. És clar. Truco al director de l'Institut Vulcanològic. Bona idea. Si l'haguessin aconseguit ells, llavors per què no t'ha arribat a tu, amic meu?